Així sona el nou disc de Luis Alberto Segura i el primer single, Leave It All Behind. There's something in your heart, I need to break right through. Un disc on hi ha les seves inquietuds, la soledat de les nits de gira, lluny de casa i la família, com en el malson d'aquesta cançó. És el primer disc que faig a ser pare de dues nines. Els sentiments canvien, obris portes del teu cervell, del teu cor, que abans no havies experimentat, no? I això fa que treguis altres sentiments a fora, no? Leave It All Behind apunta a la nova sonoritat del disc més pop que ha escrit mai Segura des que fundà la banda fa 13 anys. I ho fa amb un avís a navegants, els que critiquen que hagi tendit cap a una música més comercial. La seva maduresa musical, diu, s'allunya de tot tipus de prejudicis. És una cosa que han tingut molt clara des del principi, era el canvi de so i sobretot el canvi de textura final, que és el que fa que soni més radiofònic o més pop, per vegada, o més comercial, no? Comercial en bon sentit. Però és una cosa que estava totalment premeditada i pensada i estudiada. Com sols habitual, L.A. obre la gira a Mallorca demà al Gremi, una gira que portarà la banda a tocar els escenaris d'arreu d'Espanya i Europa.